Hola, per començar, per la disfressa de l'evolució dels llocs, el material que cal comprar és unes mitges d'aquestes transparents per col·locar sota els leggings, uns leggings de color marró i un mogo de color marró. Un cop ens posem les mitges, ens col·loquem els leggings, després marrons fins aquí al genoll, aleshores tenim aquesta part d'aquí amb les mitges que abriu una mica, i després ens col·loquem el mogo, comprem un mogo una mica més gran perquè s'hi podem ficar cap a sota i així no passen molt de fred, i després amb el tros de tela que us hem donat haureu de calcular, feu un pam més o menys i teniu ja una cama. Esto se corta, eso se corta. Sigue, sigue. Fem un pam més o menys i teniu una cama. La talleu i ja tenim una altra. I tenim una altra cama. Una altra. Tenim la part del darrere, la cama, i per últim un altre pam i tenim una altra part del darrere. Aleshores, ja tenim les dues cames, que aquestes parts van aquí. Una aquí davant i les altres aquí darrere. Després, ens queda la part del braç, del colze fins amunt, que amb la mida del nen més o menys és una mica menys un pam, ho retallem i en tenim dos. Això ho retallem a la mida i ja està. Després, agafeu una de les cantonades de la tela i en feu un triangle més o menys a la mida i el col·loquem aquí. I per últim, fem la mida del cul, el retallem així mig rodó i el col·loquem. Això és el que heu de fer vosaltres. Després, els caps us tindrem preparat. Això que us donarem el cap de setmana de Carnaval. Quan ens venim per fer l'assaig, que ja ho concretarem tot, us donarem això, que heu de col·locar sobre el mogo. Per col·locar-ho jo el que faria és un pes puntes i amb una mica de fil, cosir-ho en una cantonada i ja està. No cal que ho correu molt. I ja està. Qualsevol dubte, parlem.